començar a fer fa exactament 61 anys, perquè solament amb tot aquest temps s'ha deixat de fer un any, perquè el riu estava en unes condicions sanitàries i d'aigua molt malament i va ser necessitat suspendre-la. I es va fer la travessia de Tossols-Rosville, es va començar a fer abans de la creació de la Fundació del Comitè Ciutadà. Fem per edats, per categories federatives, podríem dir. Comencem amb veterans, màsters, juniors, infantils, juvenils. I també fem una, des de fa uns anys, una modalitat que és una curta travessia que bàsicament la fan, diguem, la travessia popular, que fan nens i nenes petits, però aquest any l'hem ampliat i també em sembla que hi ha un adult que la farà. Que no es veu un cor des dels 800 metres de la travessia, en canvi fa els 400 que té aquesta punta. Aquí la gent de certa edat ha de saber que això és aquí va néixer, diguéssim, la natació del Olot. O sigui, aquí fa més de 70 anys hi havia 3 o 4 penyes d'Olot. Una es deia, per exemple, la penya Tossols, la penya Basil, la penya d'Or. Gent que aquell temps venia gairebé cada dia, i dissabtes i diumenges, i molts tot l'any, inclús l'hivern, venien aquí a nedar. O sigui, aquest tram d'aquí des del Tossols Basil, aquí va néixer la natació Olotina. Justament aquí on estem, aquí a Can Basil, aquí va néixer la natació Olot. I aquí es va fer una piscina artificial, una piscina natural, amb unes curtes i teplat, i aquí es feia proves de natació i waterpolo. I a partir d'aquí es va fer la piscina. Aquest any val a dir que hem tingut una davallada de participants. Segurament per dues coses. Primera, que ha fet uns dies bastant fresqueta, i l'aigua és freda. L'aigua estava a 17 i 20 graus, els nedadors avui es queixen que tenen l'aigua freda. I allà és un problema. I a més, a nosaltres també ens sap greu perquè a la gent avui dia no li agrada nedar al riu. No li agrada nedar al riu, es pensa que l'aigua és bruta, que no ho és, que la pot analitzar, l'aigua està bé. Però vaja, tot i això tenim uns 125 participants que no estan mal. Per mi, la principal diferència que hi ha entre nedar en una piscina o amb aigües obertes o el que seria aquí el Tossols Basil és que mai tens referència de quants metres portes i sempre pots tenir gent a un centímetre de teu o a un pam. I és tot el rato intentant guanyar posició i nedar. La diferència en aquesta travessia, el que té és que a l'última recta té molta sol de cara i és difícil perquè sempre hi ha corbes i mai saps quan et queda. T'agrada aquest tipus de natació? Com? T'agrada aquest tipus de natació? Sí, més que piscina. És pel paisatge i tot, i no haver de fer tota la tona i tornar per allà mateix, està molt millor. M'agrada més nedar en una piscina, però també està bé nedar en rius o en mar. Aquest any ha estat bastant freda l'aigua i m'ha costat bastant, així que he tingut d'anar una mica més ràpid per entrar en calor. Però, bueno, de temps no m'importa, la veritat. O sigui, sí, em vull anar superant cada any, però no em fixo en un temps concret. Però, bueno, ha estat bastant bé. Aquest any no hi ha hagut gaire gent, però mira, hem anat fent. Nedar al riu és molt... jo crec que és més divertit que el mar, perquè al riu tens la vegetació pel cantó i és molt maco nedar en un riu. I en comparació amb la piscina? En comparació a la piscina, doncs que és aigües obertes i que no has de fer el viratge ni res d'això. Bueno, aquestes competicions te les agafes com tal, com una competició, o és part del teu entrenament? Per mi és part del meu entrenament perquè faig triatló i en triatló també fas aigües obertes. Vale. Amb això, abans de venir aquí, havies anat amb bicicleta? Sí, abans, avui pel matí he fet una hora i mitja.
i ara m'he tirat a anar a l'aigua a nedar una miqueta d'entreno. Ara faré la llarga, que són 1.500. Mira, el Club Natació que s'ha fet ha participat en aquesta travessia del Tossols Basil de 2013. Hem portat un total de 17 nedadors, des de menors fins a... Inclús aquest any hem portat una màster, una mare d'un noi que s'ha estat preparant tot l'estiu, la Maria Àngels López, s'ha estat preparant tot l'estiu per poder fer la travessia avui i poder-la acabar. Direm de resultats, en aquests moments sabem que la Coral Vilà ha fet tercera en la seva categoria júnior, en fa el fet de categoria júnior, hem fet un altre tercer en júniors de nois, en Genís Grau. Pel que sé, també ara hem vist que estava molt ben classificat en Marc Gifreu, i després també, no sé els resultats totals, perquè tot just ens van informant des de Megafonia de que en Gerard Villalta també i en Miquel Grau han estat en posicions destacades i dintre els 5-6 primers de la classificació general. Ara estem a l'espera de que baixin els més petits, és la travessia popular, que hi tenim l'Isaac Navarro, que és de l'any 2005, i esperem a veure com funciona. A veure, l'aigua és molt freda, tothom es queixa de que l'aigua és freda, però ja se sap, venir el Tossols en una setmana en què ha plogut, hi ha aigua, que a diferència d'altres anys hi ha aigua neta, doncs també això té l'inconvenient que l'aigua és molt freda i hi ha nens, sobretot, que ho han notat molt.